Aquí estem a dalt de tot, de la torre aquesta de la Bastida, que és impressionant. 200 graons per arribar aquí dalt, però el panorama val una pena. Allà hi ha l'església de Sant Quirc. Aquí 4 cases del poble. Opa! Allà la resta del panorama. Les 4 cases de poble. Tornem. Aquesta és l'església. Tornem cap aquí. I fem una mica al poble. Molt bé.